Bon dia, Joan. Enric Greipel ha estat el guanyador de la quarta i darrera etapa d'aquesta Challenge Mallorca 2021, la 30a edició que ha acabat avui amb el trofeu Alcúdia, Port d'Alcúdia, això sí, amb 175 quilòmetres de recorregut entre un punt i l'altre, una llarga distància i també una velocitat mitjana extremadament ràpida també, de 44 quilòmetres per hora. Com dèiem, l'alemany de l'Israel Startup ha estat el gran guanyador d'aquesta prova, el gran triomfador amb els seus 38 anys. D'aquesta manera posa punt i final la 30a edició de la Challenge, la més atípica dels darrers anys. Això sí, el més important és que finalment s'ha pogut celebrar, tot i la Covid-19.